Què? Ja teniu el fanal a punt per venir-nos a rebre? No? Encara no l'heu fet? No patiu, que teniu temps. Aquest any, jo i el fanaler ens fixarem molt i molt amb tots els vostres fanals durant la cavalcada. I sabeu què? Podeu fer-hi fotografies i penjar-ho a les xarxes socials. Així veurem fins a l'últim detall de les vostres creacions. I els més originals, els més divertits, però sobretot els que hagin estat fets per vosaltres rebran un detall molt especial de tots nosaltres.